Els fets varen tenir lloc el 9 de febrer de 2023. L'ara condemnat es va tirar damunt el facultatiu amb unes tisores. Afortunadament eren unes tisores quirúrgiques amb punta de seguretat. El perjudicat va patir lesions lleus, però l'intent va ser de clavar-li les tisores al coll i al pit. La sentència destaca que si no es va produir un resultat més greu, va ser per circumstàncies alienes a la voluntat de l'agressor, ja que l'arma usada era idònia per posar fi a la vida d'una persona. La consellera de Salut celebra la sentència i insisteix que s'ha de tenir tolerància zero davant les agressions. En este caso hay una agresión de un arma blanca contra un médico en el ejercicio de su profesión. Y además en el ejercicio de su profesión los médicos están considerados como autoridad pública, con lo cual creo que la sentencia también es acorde con esta sensación. La sentència és la més elevada que s'ha imposat fins ara a l'Estat pel que fa a agressions a sanitaris. El Colegio de Médicos realmente de las Illes Balears ha hecho un trabajo espléndido. Había un protocolo de actuación, el protocolo de actuación lo conozco porque yo antes he estado allí y lo conocía y me parece que ha funcionado de una manera súper correcta. A més de la pena de presó, l'agressor haurà de pagar 8.000 euros a la víctima en concepte d'indemnització pels danys morals ocasionats.